centre oceànic gestionat Can Vies. La persecució d'activitats al carrer, com el del febrer llibertari, negar l'antirepressiva organitzada per Acció Llibertària, l'entrada i identificació realitzades per la Guàrdia Urbana al recinte de Can Batlló i la denegació de permisos per utilitzar els espais del barri, com en el cas del casal independentista de Sants, per l'activitat de la Cap d'Any. Ja no estem fartes d'aquesta apropiació dels nostres espais del carrer per part del districte de Sant Puigvic i de la Guàrdia Urbana. La seva supervisió i el seu control cerquen reprimir tota activitat política i cultural al barri que lluiti per canviar aquesta situació de misèria en la que vivim en l'actualitat. Aturem la repressió dels moviments socials, no al desallotjament de Can Vies, prou repressió als espais de dissidència. Ni permisos ni llicències!